El treball que hi ha darrere és impressionant. Així que, de cor, vos agraïm la presència i ara sí, jo demane que puja a l'escenari el micròfono, per suposat, en la mà, el gran mestre que dirigirà este acte, Pepe Mortes. Digníssimes autoritats, amics i amigues, veïns del Perelló, visitants d'esta mostra de prova, a tots vostès benvinguts. Benvinguts a sa casa. Benvinguts a este trosset del Perelló avui que han traslladat a la capital, des del Perelló, per a mostrar-li al món i per a dir-li al món que comença un esdeveniment fantàstic, com és que comença la campanya de la tomata del Perelló. La campanya de la tomata, de la millor tomata del món. I si algú se sentira molest, direm que si no és per alguns la millor tomata del món, sí que estem convençuts que no hi ha en el món millors tomates que les del Perelló. Dit això, per als que no ens coneixen i que estan així avui, què és el Perelló? Pues mireu, el Perelló és un xicotet poble que està en una llengua de terra meravellosa i fantàstica que està entre l'Albufera i el nostre Mediterrani, en què les seues terres són d'arena fina, cultivades per mans artesanes, per savis de l'agricultura, per verdaders artistes que saben tratar aquesta terra i treure-li un rendiment inusual. A més, el Perelló té un altre esdeveniment fort, que és la seva hostaleria, el seu turisme, el seu comerç de cara a tot aquell que ens vulgui visitar. I tenim un microclima especial que només se pot donar en aquesta terra, se pot donar en el Perelló. A part de que hi ha alguns que estan empenyats en què cada vegada sigui més difícil arribar al Perelló. Però a pesar d'això, a pesar de que algú s'empenyen, el Perelló té tanta força, té tanta raigambre, que sempre ompli, que sempre és conegut, que tot el món vol conèixer, ja no les platges del Perelló, sinó tot el que es fa en el Perelló i sobretot vol conèixer la tomata i els productes del Perelló de la cooperativa. I què és la cooperativa del Perelló? Mireu, la cooperativa del Perelló Unió Protectora és la major indústria, la major empresa que té el nostre poble, la que més genera riquea per a tot el poble, la que aconsegueix, junt a l'hostaleria, el comerç i tots els altres, que no hi ha escapar o que no hi ha escatura en el Perelló, que tot el món tinga faena i que tot el món puixca viure. Què és la cooperativa del Perelló? És un ent que naix que fa 69 anys, allà per 1950, quan els agricultors del Perelló se donaren compte que no hi havia més remei i no hi havia altra alternativa que juntar-se, que treballar junts, que lluitar i pelear per lo nostre, per lo del Perelló, per tindre millors preus, per aconseguir els productes més barats. Evidentment, en 69 anys, la cooperativa del Perelló només ha fet que créixer. Créixer i avançar sense pressa, però sense pausa. Créixer i innovar-se i ficar-se al capdavant d'una indústria agrícola com és la nostra, una feina tan important com la que fa aquesta cooperativa. Avui tenim i parlem de la tomata del Perelló, però tots els productes de la cooperativa del Perelló, tots sabeu que quan comença la temporada, aquesta cooperativa ja ha gestionat l'històric de 5 temporades, ha valorat el mercat possible per a les collites, sap ja quines fanecades aporten, quantes hectàrees aporten els seus socis i estableix un preu de temporada que tot el món ja coneix a quin preu va vendre els seus productes. I a més, es fa liquidacions cada 15 dies en hivern o cada setmana en estiu i simplement es cobra el que consumeixen que serveix la cooperativa a final de mes. Per tant, als seus agricultors els garanteix la seguretat de que facin el que facin, van a tindre un rendiment assegurat per la seva cooperativa, per lo més important del poble. A més, com la cooperativa del Perelló sap que està en un ecosistema molt sensible que marca, com no, el parc natural de l'Albufera, restringeix quasi en la totalitat tots els productes fitosanitaris per a que els seus productes siguin d'una qualitat excepcional. Hasta el punt de que la cooperativa del Perelló lluita una lluita biològica de platges amb fauna auxiliar. Què vol dir això? La cooperativa del Perelló té una sèrie de colmenes en abellons que combatix tots aquells bitxos que pogueren, totes aquelles plagues que pogueren malbaratar les nostres collites. I a més, després, cada agricultor del Perelló, cada productor que ens porta els productes per a vendre-los a tot el món, sap que té que complir
un molt exigent pla de qualitat per a poder vendre els productes en una entitat de la categoria i de la fama que tuite ja la cooperativa El Perelló, que s'ha convertit en un referent fantàstic per a tota la comunitat dins i fora de les nostres fronteres, ja per a tot el país, fins i tot en Europa. Mos ho dic ara al començar, Sílvia. Nosaltres estem avui molt feliços i molt contents d'estar en Proava, molt contents de dir-li al món que estem en Proava des del Perelló i des de la cooperativa, en el suport de l'Ajuntament del Perelló, clar, en el suport de l'hostaleria i el comerç, com no podia faltar d'una altra manera, en el suport de quasi el centenar d'empleats directes que té la cooperativa i de més de 1.000 i pico persones que dona feina al llarg de tot l'any. I això és la cooperativa El Perelló. I aquest és el producte. Per això avui estem tan contents, per això estem tan satisfets, per això volem donar-los les gràcies una vegada més perquè estiguin vostès així, acompanyant-vos. Acompanyant-nos i dient-li al món que el Perelló està per dret on li toca, gràcies a la cooperativa, gràcies a la seva gent, i avui ho anem a viure perquè tot això que vos acabo de dir ho anem a mesclar en un detall solidari. Els primers 50 quilos d'esta primera campanya, els primers 50 quilos se van a subhastar. I tot el que se traga s'entregarà a Càritas Diocesanes del Perelló per als que menys tenen, per als que menys poden, també a través de la cooperativa i la solidaritat de tot un poble, de tots uns comerços, de tots uns hostalers, puguen millorar d'alguna manera un poquet la seva situació. Per tant, dir tot això, repetís-me benvinguda. A tots, senyores i senyors, benvinguts i moltes gràcies. Molt bé. Abans de començar la subhasta, jo pregaria que mos contara alguna cosa més i que mos parlara un poquet més de futur de la nostra cooperativa, el nostre vicepresident. Té la paraula David Pons, vicepresident de la cooperativa Unió Protectora del Perelló. Molt bon dia a tots i benvinguts a la 7ª subhasta solidària del primer lot seleccionat de les millors tomàques valencianes de tot el Perelló. En primer lloc, voldria agrair l'assistència de tots els presents, en especial a les autoritats que ens acompanyen, així com als representants de les federacions, d'associacions i d'empreses que treballen en la nostra cooperativa i que considerem companys de viatge en el nostre camí de creixement i millora. Per supost, també agrair a l'equip de l'Ajuntament i alcalde del Perelló el seu recolzament any rere any. I com no, als nostres clients i representants del comerç i hosteleria. La seva presència i col·laboració en aquest acte inaugural és importantíssima per a nosaltres. Aquest any, la cooperativa, sempre apostant per la innovació, ha volgut fer un passet més en eixa línia i portar a València aquest acte solidari, en el que iniciem la nostra temporada de productes del Perelló i ho fa amb la col·laboració de Proava. Amb Proava compartim valors com la visualització de l'agricultura, la dignificació del treball de llauradors i l'aposta dels productes tradicionals de proximitat i qualitat de sabor. Desplaçar aquest acte del Perelló a València era un repte, però no podíem trobar millor forma de fer-ho que de la mà del major event agroalimentari que celebra València, la Mostra Proava. Volem agrair a la Junta Directiva que ho hagi fet possible i, per supost, a Rosa i a Teresa, treballar amb vosaltres ha sigut tot un plaer. Molts de vosaltres ja en conegueu, però faré un breu resum de la nostra trajectòria. La cooperativa del Perelló està funcionant des de 1950. Són ja 69 anys, al llarg dels quals ha experimentat nombrosos canvis per adaptar-se a les necessitats del mercat i a les variacions de l'entorn, per a poder seguir creixent com a empresa i continuant enfocat sempre cap a la satisfacció dels nostres clients. Avui, els nostres productes, entre ells la tomaca valenciana del Perelló, són productes diferenciats i molt apreciats pels nostres consumidors. I amb aquesta gratificació continuem esforçant-nos per a seguir aprofitant qualitat i sabor dels nostres cultius. Un any més, podem gaudir d'aquest dia en el que anunciem i celebrem l'inici de la temporada de la tomaca del Perelló. I la millor manera de fer-ho
que és recaudant amb finalitat benèfica. Gràcies a la generositat i col·laboració dels nostres clients i comerços i restaurants. Com sempre, la quantia íntegra de la subhasta està destinada a Càritas Parroquial del Perelló, import amb el que desitgem que s'ajudi a moltes persones. Sols en queda dir que esperem que disfruteu de l'acte tant o més com nosaltres. Moltíssimes gràcies a tots. Moltíssimes gràcies, David, i moltíssimes gràcies, vicepresident. Bueno, continuem. I abans de fer la subhasta, com no podia ser d'una altra manera, en la col·laboració que sempre ens presta, que estem molt agraïts, com no, preguem que ens dirigisca la paraula l'alcalde del Perelló, en Andrés Fernández, alcalde del Perelló. Bon dia per a tots els assistents a esta ja tradicional subhasta solidària de les primeres tomaques del Perelló. Tomaca de la que no em cansaré de repetir, és la millor tomaca del món. En primer lloc, desitjar sort a tots els participants que haveu acudit de forma desinteressada per a donar rellevància a este acte tan bonic que organitza any tras any la cooperativa del Perelló, que és un referent del bon fer del nostre poble. La col·laboració d'aquest ajuntament per a aquests actes socialment compromesos és i serà incondicional i total, perquè no hi ha res millor que fer coses per als demés. És que esteu avui així, esteu participant en un acte lúdic i festiu en part, però sobretot en una jornada de solidaritat amb la gent que vos necessita. I això és molt d'agrair. Vaig a per a tots el meu més sincer reconeixement. Gràcies. L'estrella de la jornada és la tomaca del Perelló, però en realitat són els nostres veïns que amb el seu bon fer, amb l'esforç diari, aconsegueixen treure-li a esta arena de la mar aparentment estèril unes collites que són un regal per als paladars. Com han sentit tantes vegades, això és el fruto de la tierra i del trabajo de l'hombre. Un treball molt ben fet, per cert. Torne a agrair la vostra presència avui ací, els que s'han desvelat per a que l'acte eixira el millor possible, els que no han escatimat esforços per a donar-li la rellevància que es mereix, i a tots els que, a la vostra manera, heu contribuït a aportar a terme esta jornada solidària. Molta sort a tots i moltes gràcies. Gràcies. Molt bé. Pues després d'aquestes torns de paraules, mos toca subhastar, però jo abans d'això volia fer-vos un comentari. Mira, estava jo parlant antes amb Pepa Picot, la presidenta de Càritas del Perelló, i me dia que no se podeu imaginar esta xicoteta quantitat, perquè fui al cap que siguin 1.000 i pico euros, és una quantitat molt xicoteta, però per a ells és molt important i és fonamental per a la gent que ho necessita, perquè els ajuda a tindre més ingressos i més mitjos per a poder ajudar els demés. I per altra banda, parlant també amb la directora gerent de la cooperativa, en Elena Villegas, me dia que enguany era un repte vindre així, com molt bé ha dit el vicepresident, que era una forma de dur el Perelló on li correspon, i com no dura en un escenari com este, com era provava. Com era esta mostra, que ja són 31 anys de quantíssima qualitat dels productes agroalimentaris de la comunitat. I no podia ser que el Perelló no estigués així. Per tant, i ser repte aconseguit. Ara el repte de Pepa esperem que el aconseguisquen tots els que van a participar. Per tant, jo els anime a que recorden que la fita està en 1.250 euros. Que ningú any en tirà per carrere, que tots els anys en tirà per acabant. Nosaltres voldríem que se doblara aquesta xifra, voldríem. Però, claro, no sé, anem a veure. La subhasta és molt senzilla i molt fàcil, no anem a fer com les subhastes del peix, es comencem en un preu i anem cantant i alçant el braç, no. Van a ser ells que alcen el braç, però cada vegada per 50 euros. Fàcil,
50 euros, en què te pots endur un diploma fantàstic com a guanyador per a lluir-lo, guanyador de la subhasta solidària de les tomates del Perelló, cuidao, de les millors tomates del món, del caviar roig, que només se pot donar en l'arena, en les terres, en el clima que tenim en ixa bendita terra que és el nostre poble. I a més, eixireu tots, com no, com a guanyadors, en els mitjans de comunicació que ens acompanyen enguany, que estan tots així, com no podia ser d'una altra manera, estan tots així, tots els mitjans de comunicació de la Comunitat Valenciana. Per tant, jo vos anime. La ratlla està a 1250, però no us apreneu, no vos pareu. Ho té que ser atrevit, té que ser valent, té que ser innovador, té que ser emprendedor, que ara està molt de moda totes aquestes paraules, mira que les esteu sentint-les tots els dies, eh? Innovació, emprendre, pues ara així teniu una oportunitat. Aneu a ajudar a la gent del Perelló i sobretot a la cooperativa del Perelló, perquè entre tots estem aconseguint que avui se parle de la cooperativa del nostre poble i d'este producte especial que són les tomates del Perelló. Per tant, no mos enrotllem més. Jo agarro el martell i es comencem a marcar la subhasta fàcil, per 50 euros. Anem allà. 100, 150, 800... Si no separeu, no separeu, home, que tenim així un diploma, 850, 900, això va agarrant forma, 950, 1000, ja tenim 1050, 1050, 1100, 1100, 1150, 1200, 1200, 1250, ja estem en la ratlla, 1250 a la una, 1.300, 1.300, 1.300, no aplaudiu que no m'ha acabat, que hi haurà qui alça la bandereta, home. 1.300, total són 50 euros, 50 euros. Per 50 quilos de les millors tomates del món, pues bueno, és un regal, perquè 1.250 de l'any va, ja els teníem. Bueno, va, penseu-s'ho, 1.300, 1.300 euros, 1.300 euros a la una, 1.300 euros a les dos, i 1.300 euros a les tres. Senyores i senyors, s'endú la subhasta l'Associació d'Hostaleria del Poble del Perelló, que dit d'alguna manera, avui és un dia important per a ells, perquè no sé si sabeu que enguany l'Associació d'Hostaleria del Perelló complís 25 anys i celebra el seu 25 aniversari. 25 anys lluitant per el Perelló, per la seva gent, per este poble, per el turisme, per el comerç i per l'hostaleria. Ells s'han endut i se subhasta. Per a fer entrega, pues, preguem la presència en l'escenari del nostre vicepresident, de la directora gerent de la cooperativa i, com no, de l'alcalde del Perelló, en Andrés Fernández. Però un guany per a nosaltres era un any molt especial perquè commemorem el 25 aniversari de l'Associació d'Hostaleria del Perelló, que ja és molt, molt complicat arribar a 25 anys. Entonces, ha sigut per a nosaltres un plaer el haver participat en esta subhasta, primer perquè és un acte solidari segur per la cooperativa, perquè les tomates del Perelló són les millors del món, d'acord? I per a nosaltres també molt d'orgull per haver-nos portat esta subhasta en guany, que és el 25 aniversari. També dir-vos que aquestes tomaques les anem a repartir entre tots els nostres restaurants i bars i socis perquè tot el públic en general pugui degustar-los en el restaurant del Perelló, d'acord? Moltes gràcies per haver-nos convidat tant a la cooperativa com a l'Ajuntament i gràcies també a Càritas perquè...
perquè també fa una labor molt important. Gràcies a tots. Claro, la presidenta de Càritas, després de la feina que li ha costat a pujar l'escala, també m'ho tindrà que dir algo. Claro. Hola, bon dia a tots i gràcies per este acte. Això supon un desahogo per a mi. Això és una tranquil·litat, perquè quan no n'hi ha de que consum no mos dona suficient, tenim diners per poder suplir i comprar el que creguin que fa falta a les persones. Perquè no és prou donar-los arròs, fesols i lentejes. Si no poses algun trosset de pollastre o de carn, mal. I això mos serveix per això. Moltes gràcies a tots. Molt bé, i jo vos dia que a part d'això el repte era vindre al Perelló, i una de les persones més preocupades era la directora Xerent. Per lo tant, mos tindrà que dir què significa per a la cooperativa estar avui així. Haver trasladat este acte fantàstic, este acte solidari, este acte que presenta la campanya de la millor tomata del món, què mos diu Elena Villegas? A mi també m'ha enganyat. Res, jo tornar a donar les gràcies per l'assistència de tots els presents. Este acte l'organitzem cada any amb moltíssima il·lusió, per a nosaltres és molt important l'unir, dignificar el treball de l'agricultura dels llauradors, dels nostres socis, i que siga d'una forma solidària, que s'emporte Càritas Parroquial del Perelló una ajuda econòmica per a poder ficar ixe trosset de pollastre que dia Pepa. Així que, per no allargar-me més, que també ja ha parlat el vicepresident, i és dels socis el protagonisme dels llauradors del Perelló, moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies a l'Associació Hostelera del Perelló per quedar-se en l'o de les 50 primeres tomaques d'aquesta 7ª edició. Gràcies a tots. Molt bé, i ara sí, tanquem, per favor, en tots els que han participat en la subhasta per a fer-se aquesta foto de família. No s'han pogut endur la subhasta perquè l'Associació Hosteleria venia ja en una idea fixa, però, per favor, tots... Thank you.